Una enorme grua ha estat avui la protagonista d'una de les feines més acurades que es duen a terme al complex esportiu de la Torre Roja. La col·locació de les grans vigues metàl·liques que han de subjectar la coberta, d'uns 36 metres de llarg, i que han obligat a tallar el trànsit temporalment al carrer Pompeu Fabra. Les obres d'aquest complex esportiu avancen a bon ritme i ja és possible fer-se una idea de quin aspecte tindrà l'equipament, que estarà format per tres zones ben diferenciades. Segons l'empresa constructora, l'estructura de formigó de l'edifici ja es troba completa en un 75% i s'estan iniciant alguns treballs interiors. L'espai comptarà amb sales de fitness, botigues i un aparcament i es preveu que estigui operatiu a partir de la primavera de l'any que ve.